I va com vau què? Ja hem tornat a la normalitat, amb la qual cosa grave dimarts, però grave de nit, i grave super tard i super cansat. Mira que avui tenia ganes de dir-vos una cosa guai, i és que el va com va, la columna escrita, ha eixit al diari La Veu, perquè s'ha recuperat la capçalera i aleshores La Veu torna a existir com a tal, i, en fi, nosaltres La Veu, que va ser la pàgina que va sostindre, diguem-ne, els continguts i l'equip resistent de La Veu des que va tancar, doncs ha conclòs el seu camí, el seu viatge, i ara tornareu a trobar a la web el diari La Veu, La Veu, i dins del diari La Veu, per supost, els dimarts el va com va. I estic molt content, en realitat, d'haver-me incorporat a aquest projecte en els temps difícils i ara sentir que hem arribat i que ahí està una altra vegada La Veu. I que el va com va, que va començar... Sabeu quan va començar el va com va? A octubre de 2017, a Ràdio Gandia, doncs ara viu lliure i sobirà al diari La Veu. I això crec que podem... No sé, jo estic molt content i volia, encara que siga cansaet, compartir amb vosaltres aquesta alegria. Esta setmana el va com va del que he parlat és de la final, de la Copa del Rei, un poc jo què sé, de la ressaca que ens ha deixat. I, bueno, i també algunes reflexions al voltant. Vull dir, perquè, clar, va ser molt trist, va ser molt, molt trist. Però, per altra banda, crec, haveren coses molt guais en la final, no? Que la setmana passada parlava d'estos més que un club, suposats, wannabe, que en realitat s'han convertit en menys que un club perquè són com agències de màrqueting, no? Són com una atracció per a turistes i la seva afició és una afició llunyana, freda i vaja, elitista, que no se va a complicar la vida per un partit d'Europa League, és el que parlava. I dia que el València, avui per avui, aquest problema no el tenia, i en efecte, això és el més bonic de tot el que hem vist aquest cap de setmana, que la gent està. I la gent està malgrat la propietat, que va tornar a fer jocs de mans, tripijocs amb les entrades, però ahí estava la gent responent i, a més, exercint, sabeu què? Exercint valencianitat. Aquestes imatges que a més, bueno, veia per les xarxes socials, però també m'enviaven els meus companys de la colla blanquinegra de Sevilla, presa per valencians, de superbon rotllo, a més, tirant, cremant traques i cremant coets i... En fi, fent això, exercint simbòlicament la valencianitat, em va semblar molt guai. I també la cosa tenia un punt èpic, perquè sabeu que els neutrals, la major part dels neutrals anaven amb el Betis, perquè que jo també ho dic, que vaja, si jo fos del Betis tampoc me faria massa il·lusió, perquè trobo que al final a Madrid i de més els veuen com els subalterns graciosos, els subalterns curiosos i inofensius, que ells també tenen el seu. I nosaltres teníem el paper de ser dia en la columna, dia els perifèrics sorollosos, perquè realment els perifèrics sorollosos i antipàtics per al centre, caem molt malament. A Madrid és mutu, ja sabeu. Però crec que ens veuen com una mena de provincians amb un cert orgull no justificat des de la seva mirada. I això és com que crec que no acabem d'assolir, malgrat tot, malgrat tot el que ha caigut la nostra feliç subalternitat, malgrat que ofrenem glòries a Espanya i tot això, a l'hora de la veritat és com que no se resignem i a més n'hi ha com una mena de greuge soterrat, i això com que se retroalimenta. I crec que d'això podem felicitar-nos, podem felicitar-nos que al final aquest greuge que va ser, jo què sé, va ser manipulat pel blaverisme i per tant neutralitzat, aquest sentiment de greuge,
que esmentava, que recordava jo dels fastos del 92, Barcelona 92, València 0, Sevilla 92, València 0, inclús Madrid, la capital cultural aquella que li donaren molt de bombo un poc per compensació, no? Aquella sensació dels valencians del 80 d'estar quedant-nos fora, no? És com que són molt bons xiquets, però a l'hora de la veritat l'estat central mai ens fa cas, no? I aquest sentiment de greuge real va ser manipulat i va ser aprofitat pel blaverisme, però avui ha passat molt de temps i la cosa ja no és exactament igual. Jo crec que el blaverisme en aquell sentit neutralitzador és prou irrellevant i el que emergeix és aquest sentiment de valencianitat amb un punt desacomplexat que jo crec que és bonic, I això. Però bueno, i també vos dic una cosa, no sé, vaig comprovar a Twitter que els nostres cosins germans del nord de l'Ebre, per lo que vaig veure, tampoc és que anaven amb el València, tampoc ens tenien massa simpaties, que això és una altra. Crec que en aquest sentit són perifèrics antipàtics per als centres, I bo, jo què sé, i pensant-lo així va ser bonic, Com també dia que em sembla bonic que el Villarreal va jugar la Champions League, I que em direu, els Roig i el Casal Espanya i tot això. A veure, és de veres, però nosaltres tenim a Peter Lim. El tema està en que, al final, malgrat Lim, malgrat Roig, malgrat Harry, malgrat Rubi, malgrat els mitjans, els que prenim el carrer alegrement és la gent, és la gent. I crec que també és molt bonic que la Plana, que és la comarca industrial del País Valencià, però no només, tinga aquest motiu també d'orgull. I jo crec que, francament, crec que la gent, no és que ara s'anem a fer el Villarreal, perquè no, vull dir, no se pot ser més que d'un equip, però sí que, d'alguna manera, l'èxit aquest del Villarreal podem gaudir-lo podem fer-lo una mica nostre, també, no rabiar, sinó fer-lo una mica nostre, perquè al cap i a la fi és un equip valencià el que està ni més ni menys que a les semifinals de la Champions. Això sense comptar en Parejo i Coquelin, vull dir que d'alguna manera un poc nostre és, però vaja, no? I també comentava que, clar, ara després de la final ja veurem què passa, perquè ja sabem Peter Lim com és i en no estar jugant cap competició europea ja veurem quins jugadors venen i a veure si encara se n'anem més cap avall, no? Però bo, de tota manera, al remat s'hem de quedar en que la lluita continua i que cal pressionar a la propietat bàsicament perquè se'n vaja. Lim go home, Això en anglès perquè s'entere l'amo, no? És de veres que Peter Lim no va arribar així per casualitat, que va arribar com a resultat final d'una successió de rades, de rades de les elits valencianes i també del poble que ho va consentir i que estàvem, jo què sé, d'alguna manera, no sé, confosos, estàvem a una altra història, no? Però, jo què sé, és bonic pensar que això encara no s'ha acabat, i que se poden corregir les errades de les elits i també del poble, i podem somiar en un altre València i no sé quan, però algun dia, aviat, pronte, amb una altra final. I això, que el València existís, i existís per la gent que està en el carrer, per la gent que el sent, que el sentim. El València persisteix i després de la final del dissabte, després de les llàgrimes de Gallà, que són, quasi ens recorden els temps anteriors al futbol modern, el València d'alguna manera és encara més fort. I això és un poc la idea, que amb un València per sempre.